Hola, bon dia a totes i a tots. Bé, doncs, compareixem en roda de premsa des del Departament de Salut per explicar dues coses que són primordials en gestió a partir d'ara de la crisi del coronavirus. Una d'elles és explicar quina és la situació del nostre sistema sanitari, com ens hem anat preparant i què estem fent en aquests moments i què farem en els propers dies per gestionar bé el sistema i l'atenció que rebrà per aquest augment de casos, sobretot els casos greus, que són els que ens preocupen més a la nostra xarxa assistencial. I en segon lloc, evidentment, per explicar una nova eina tecnològica, una nova eina que presentem en forma d'APP, que ens ha d'ajudar en la lluita contra el coronavirus, ens ha de donar informació i sobretot que té l'objectiu principal d'enfortir la relació de la ciutadania amb el nostre sistema de salut de Catalunya amb aquestes noves eines tecnològiques. Què volem dir amb això? Volem dir que a través d'una aplicació mòbil, a través del nostre mòbil, per tant, de forma senzilla i des de casa, segons les preguntes que ens farien els mateixos professionals, la ciutadania pot informar de la simptomatologia que té, si és que no en té, si és que té febre, si és que té tos, malestar, dificultat respiratòria, pot informar i se li preguntarà també pel seu estat de salut previ, si té patologies prèvies, l'edat, el sexe i tota aquella informació necessària per a poder-ne fer un bon seguiment i per poder tenir aquestes dades de salut pel sistema. Amb quin objectiu principal? Doncs enfortint aquesta relació podem des del sistema de salut donar resposta a aquesta ciutadania segons les persones, segons el nivell de gravetat, segons si estan sanes, si estan lleus, si estan greus, des del nivell que toqui. Aquesta informació la tindrà el sistema de salut, la tindrà atenció primària, la tindrà el SEM i també la tindrà Protecció Civil. Evidentment, això ho hem de complementar fent un seguiment d'aquesta ciutadania, seguiment del seu estat de salut, que ens podran anar reportant i informant diàriament. Això ens permetrà fer una bona gestió de l'estat de salut de cada individu i també ens donarà informació a nivell poblacional molt important per seguir el curs i l'evolució del comportament del virus, del comportament d'aquesta epidèmia al nostre país a nivell poblacional. Això ens permetrà seguir prenent les millors decisions d'intervenció per combatre el virus. Aquesta informació serà cabdal. Per tant, dues coses principals. Una d'elles és aquesta relació amb la ciutadania, que ens hi puguem contactar amb una eina tecnològica que ens permeti fer un seguiment, que ens permeti donar respostes a aquelles preguntes que tenen, que ens permeti, sobretot, poder-ne fer un seguiment i que la ciutadania se senti ben a prop del nostre sistema de salut, que el cuida i el vol cuidar. I segona eina principal és poder veure com es comporta aquesta epidèmia i poder gestionar posant també les millors decisions al servei d'aquesta lluita, les millors decisions al servei de la ciutadania de Catalunya. Això és el que estem fent des d'aquí. Per explicar més en detall aquesta aplicació mòbil, doncs li passaré la paraula a la Rosa Romà, directora de l'Àrea de Ciutadania, Innovació i Usuari del Servei Català de Salut. Bé, hola, bon dia. Doncs l'aplicació, la nova aplicació mòbil que llançarem avui, Stop Covid-19 Cat, és una eina que ha de permetre ser una nova via d'atenció i seguiment ciutadà a través de l'aplicació. D'aquesta manera permetrà que la ciutadania pugui interactuar i se li pugui fer un seguiment de la seva evolució, del seu estat de salut, de forma que puguem permetre tenir una informació sobre la seva sintomatologia, no només una informació concreta de la sintomatologia, sinó també del nivell de gravetat d'aquesta sintomatologia, és a dir, per cada una de les qüestions que se li preguntaran, podrà contestar si la seva, diguem-ne, si els seus símptomes són inexistents, moderats, més elevats o altament elevats, i d'aquesta forma anirem elaborant un perfil de ciutadà i de pacient en relació a les seves sintomatologies. També tindrem informació perquè ens donarà el seu CIP, el seu carnet del Servei Català de Salut, de CatSalut, i amb aquesta numeració ens permetrà també tenir més informació relacionar-la amb la seva informació prèvia com a pacient. Alhora,
li farem preguntes relacionades també amb la seva sintomatologia o les seves patologies prèvies. És a dir, si té símptomes relacionats amb sintomatologies que podríem considerar de major gravetat, si té patologies prèvies com pot ser diabetes o altres patologies, o si per altra banda pot ser una persona doncs, que estigui en procés de gestació o que estigui en procés de postpart, etcètera, etcètera. De forma que ens permetrà que el ciutadà rebi una atenció específica per la seva situació i la seva evolució davant d'aquesta situació del seu estat de salut. D'aquesta manera, la informació que estarà encriptada anirà al sistema de salut i cadascun dels dispositius assistencials, segons els que siguin més necessaris per atendre aquell ciutadà, faran les accions necessàries perquè aquella persona estigui rebent la millor atenció. La pròpia app que està elaborada amb els professionals sanitaris li donarà una informació determinada segons el seu estat de salut, de forma que si el seu estat és lleu o el seu estat és sa, doncs la informació serà una informació més genèrica i menys concreta per necessitats més greus. I si la seva situació és una situació lleu però de persona de risc o una situació més greu, s'activaran diferents dispositius sanitaris, entre altres el SEM o l'atenció primària, perquè pugui atendre aquesta persona d'una forma adequada. De la mateixa manera, aquesta informació pretenem que el ciutadà la respongui d'una forma continuada i evolutiva, de forma que podrem tenir informació si va evolucionant d'un estat de salut sa a un estat de salut més lleu, d'un estat de salut més lleu a un estat de salut una altra vegada més sa, o anem evolucionant cap a un empitjorament d'aquesta sintomatologia. I, per tant, li anirem demanant a aquest ciutadà que ens contesti d'una forma concreta segons l'estat que ens ha donat d'informació, si necessitem que la informació ens la doni amb una freqüència d'una vegada al dia, dues vegades al dia o amb major freqüència. Alhora, com comentava l'honorable consellera, aquesta aplicació també per darrere s'utilitzarà com a informació i dades de gestió. Per tant, permetrà tenir un coneixement major sobre l'epidemiologia i sobre la situació en tot el país i alhora de forma molt més localitzada per població. De la mateixa manera, també ens permetrà una gestió específica de cadascuna d'aquests territoris i com va evolucionant l'epidèmia en tot el conjunt de la població. A la mateixa manera que hem desenvolupat aquesta aplicació mòbil, que com us comentàvem, Stop Covid-19-CAT serà avui operativa a tots els markets, tant a Android com esperem que també ho sigui a Apple, a iOS. Hem elaborat també mesures que permetin millorar la via d'accés a la meva salut, perquè totes aquelles persones que volen donar-se d'alta a la meva salut i, per tant, utilitzar diferents serveis que poden ser utilitzats a dia d'avui a través de la meva salut, com pot ser la e-consulta, com pot ser la consulta del pla de medicació o com pot ser altra informació rellevant d'informes i diagnòstics, puguin fer-ho també, tot i no haver estat donat d'alta prèviament. I, per tant, en els propers dies s'aniran habilitant nous canals que permetin també l'alta a la meva salut. Passo doncs ara la paraula al director del Servei Català de Salut, Adrià Comella. Gràcies, bon dia. Per fer un punt de situació en relació a la que vam explicar el divendres passat de com el sistema sanitari de Catalunya se segueix preparant per aquest fort embat que tots comencem a visualitzar que tindrem per davant en els propers dies i setmanes. En primer lloc, dir-los que efectivament el sistema està treballant d'una forma eficient en l'adequació dels seus plans de contingència i desenvolupant els diferents plans que s'havien dissenyat amb anterioritat. Divendres vam donar una instrucció molt clara de desprogramar tota aquella activitat que no fos urgent i important, que per tant fos ajornable. Això els centres ho han executat des d'aquest mateix cap de setmana i dilluns, dimarts, avui estem a dimecres, es fa només aquella activitat realment urgent i que no es pot demorar en els centres, la qual cosa fa que els centres vagin progressivament buidant, diguem-ne, els seus llits i per tant generant capacitat d'assistència per atendre aquesta urgència basada en el Covid-19. Seguirà durant tota aquesta setmana i la propera setmana seguirà tot aquest procés d'anar fent aflorar la capacitat que tenen els nostres centres hospitalaris de la xarxa pública i és conegut des d'ahir mateix i avui surt una instrucció que així ho regula en el cas de Catalunya, s'hi suma a la capacitat pública també tota la capacitat privada que té la sanitat catalana en aquesta resposta que es farà en les properes setmanes i dies
en aquest embat de la pandèmia del virus Covid-19. Es treballa de manera integrada, de manera coordinada. És el propi Servei Català de la Salut el que dirigeix a partir d'ara no només la xarxa pública, la coneguda del Siscat, sinó també el conjunt de la xarxa privada que té llits a disposició del país, que té unitats de crítics i unitats de semicrítics i també les seves capacitats de laboratori per prioritzar les proves en relació a la pandèmia que estem fent front. Per tant, la capacitat habitual del sistema públic s'hi suma també aquesta capacitat, aquest pulmó important en el cas de Catalunya de la sanitat privada sota un únic comandament, que és el del Servei Català de la Salut. Això es fa, vull destacar-ho, de comú acord amb la sanitat privada, que, val a dir-ho, s'ha posat, diguem-ne, molt a disposició des del primer moment amb aquesta crisi, al costat també de la sanitat pública, i, per tant, la integració dels circuits, la forma de relació entre una sanitat i l'altra, són, diria, en aquest moment, d'una col·laboració plena. Això és molt important, perquè estem parlant de presa de decisions en pocs dies, a vegades en poques hores, quan s'ha de donar resposta a crisis, diguem-ne, d'un volum important, i els circuits estan ben travats. Segur que en el decurs del temps es poden aparèixer algunes dificultats, però quan es parteix d'una bona base, això és garantia de fer les coses el més ben fetes possible. L'àmbit de la primària també ha desprogramat les seves visites habituals. Per tant, la primària està preparant-se per fer aquests seguiments que s'explicaven ara, conforme hi hagi casuística de persones que estiguin amoïnades per si poden tenir o no tenir aquesta malaltia. Mirarem de facilitar el màxim possible els circuits de relació entre la medicina primària i aquestes persones a través de diferents APPs com les que s'han explicat i també a través del contacte directe amb els nostres centres d'assistència primària, els telèfons dels quals estan, insisteixo sempre, en el Canal Salut. En el Canal Salut es podrà trobar de manera actualitzada els centres, els telèfons i els horaris, si eventualment s'ha d'adaptar alguns horaris dels centres. Recordo que els professionals sanitaris, òbviament, malauradament, no són immunes a la malaltia i, per tant, podem tenir situacions en les quals s'hagin de fer algunes adaptacions d'horaris o d'obertures o tancaments d'alguns d'aquests centres i, per tant, és important que la ciutadania vagi revisant o vagi, abans de, diguem-ne, actuar, prendre, diguem-ne, consciència de l'accessibilitat d'aquests centres a través del canal Salut. La coordinació de tota aquesta emergència, perquè és una emergència greu, com es pot observar, es farà amb visió nacional. Cada hospital gran tindrà, diguem-ne, referència sobre els hospitals del seu territori. Tots han de sumar en aquesta resposta, tots sumaran en aquesta resposta. El sistema és molt conscient de l'embat que tenim per davant. Els directors assistencials, els directors de les àrees d'urgències, els directors de les àrees de crítics estan revisant a diari, estan coordinant-se cada vegada més intensament entre tots ells per fer una resposta coordinada no només a nivell regional, sinó també a nivell de país. Aquesta capacitat més típica del món sanitari s'hi suma també, i vull agrair-ho, una generositat molt important de tot el món hostaler d'aquest país. Catalunya té molts bons equipaments hotelers, té molta capacitat instal·lada i és molt probable que hi hagi d'haver un important ús d'aquesta oferta hotelera que també s'està dissenyant de comú acord amb el sistema de salut de quina és la millor manera de fer ús d'aquesta capacitat hotelera. Per tant, llits disponibles per a aquelles persones més greus que puguin patir més la malaltia perquè tenen el virus té més capacitat d'infecció i de provocar-los més lesions o eventualment un desenllaç malauradament fatal. Aquesta és la nostra prioritat, les persones més greus disposades en llits de crítics arreu del país, amb una molt bona coordinació del conjunt d'aquesta capacitat per tot el país, i les persones més lleus poder estar o bé al seu domicili, si ja estan totalment asimptomàtiques és on han d'estar, si tenen encara, diguem-ne, algun símptoma, en espais en els quals pugui haver seguiment, control, per evitar nova contaminació en altres persones, dins d'un entorn sanitari que pugui donar-li resposta. I la primària fent seguiment i fent contenció i donant, diguem-ne, les pautes sanitàries adequades en aquelles persones que tenen simptomatologia lleu, que per sort són la immensa majoria de les persones que s'infecten d'aquest virus, però que poden tenir, diguem-ne, la necessitat de fer-se un seguiment important per evitar agreujaments o per evitar, diguem-ne, altres complicacions que hi puguin haver. En aquest sentit,
i ho explicàvem també així el divendres passat, és molt important fer el millor ús possible dels recursos dels que disposem. Volem atendre totes aquelles situacions greus, volem que totes aquelles situacions greus ens puguin arribar i puguem donar-li resposta el més ràpidament possible. Per tant, seguim insistint en l'ús el més adequat possible, el 112 per les qüestions més emergents de risc vital, el 061 per qüestions sanitàries, potser d'un risc menor, i, si us plau, les consultes a través del canal Salut i a través de l'APP que avui s'acaba de presentar i denunciar per a aquelles persones, diguem-ne, que no tinguin la necessitat de tenir contacte més directe amb, els seus metges, metgesses de l'atenció primària. El país se segueix preparant, el sistema se segueix preparant. Des del Servei Català de la Salut en cap moment estem perdent de vista el criteri clínic. Ens guia el criteri dels especialistes clínics d'aquest país, tant en l'àmbit epidemiològic com en l'àmbit de les infeccions, com en l'àmbit, òbviament, de la medicina de crítics i la medicina d'urgències. El servei vol ser, diguem-ne, un bon acompanyant de la capacitat que ja té el conjunt del sistema, amb els seus professionals, amb les seves professionals, acostumades, diguem-ne, a resoldre situacions de crisi. També ho dic, segurament no de crisis tan greus com les que tenim en aquest cas, pel volum i el poc temps en el qual s'haurà de resoldre i, per tant, diguem-ne, per una necessitat de coordinació molt important. És just per aquesta necessitat de coordinació molt important que el servei està al costat de la presa de decisions d'aquests professionals, acompanyant-la al màxim possible i siguent, diguem-ne, el més propers possible en aquesta presa de decisions que, com dic, ha de ser de tipus, òbviament, ha de ser de tipus tècnic, ha de ser de tipus clínic. I, per dir-ho molt clarament, qui ha de manar en aquesta crisi, qui ha de prendre les grans decisions, òbviament, són els líders clínics del nostre país, amb els quals tenim absoluta confiança, amb els quals tenim excel·lent relació per poder, diguem-ne, fer avançar aquestes planificacions. Hi ha alguna qüestió més puntual que no vull deixar l'oportunitat de senyalar, ja que estem en roda de premsa, per a intentar aclarir-ho. Una preocupació que hi pot haver en relació a la disposició o no de materials per fer la feina per part dels professionals. Aquí explicar que tot el subministre de materials ordinaris que el sistema fa habitualment s'ha garantit durant totes aquestes setmanes. Hi han pogut haver algunes interferències en alguns casos perquè al costat d'aquest aprovisionament ordinari hem muntat des de fa ja més d'un mes una central de compres agregada per tot el país que englobe a tots els principals proveïdors de l'àmbit sanitari, l'Institut Català de la Salut, el Consorci Social i Sanitari de Catalunya i la Unió Catalana d'Hospitals, com les tres grans patronals del sistema públic, però també les patronals, diguem-ne, del sistema privat, en aquest cas ACES, i també hi hem incorporat les patronals de les residències de gent gran, en aquest cas ACRA. A tots ells, un agraïment important perquè han sigut capaços de posar-se d'acord, de ficar els millors mitjans de cadascuna d'aquestes organitzacions al servei d'una estructura de compra centralitzada que es va aprovar per acord de govern de la Generalitat de Catalunya i que està permetent establir circuits de compra per tots els materials més necessaris per aquest embat, diguem-ne, extraordinari, que en el moment actual estan prou solidificats, prou ben consolidats, com per dir que si no hi ha circumstàncies extraordinàries, alguns elements externs que ho distorsionin, es pugui anar aprovisionant successivament les necessitats també de material extraordinari com a conseqüència d'aquesta crisi. Avui mateix es podran atendre i distribuir en els centres les darreres peticions en base a les previsions de creixement de demanda que poden tenir aquests centres i també en base a les sol·licituds pròpies d'aquests centres que s'han fet durant aquestes darreres setmanes. L'embat, tot i així, és gran, és molt important i la necessitat de material serà una, diguem-ne, un treball constant d'aquest grup de compra centralitzada, com els he dit, dels diferents proveïdors, perquè sabem que és un dels elements centrals que dona seguretat i que dona confiança als nostres professionals. Els nostres professionals han de poder treballar amb la màxima de tranquil·litat possible. Hi ha moments en què això dels materials pot generar una certa tensió, he intentat explicar el punt en el que estem i com ho estem construint, i la nostra intenció és que això durant totes les setmanes que tinguem per davant en relació amb aquesta crisi es pugui anar, diguem-ne, podent subministrar amb les millors garanties possibles. Un altre element que vull destacar, i vaig acabant, però aprofitant que estem en roda de premsa, encara que sigui gran públic, per donar un missatge als professionals.
Si us plau, el canal d'informació més segur és el canal Salut. Les diferents guies clíniques, les diferents informacions que s'hagin d'utilitzar per fer front a aquesta crisi, les pautes, si us plau, utilitzem-les del canal Salut. És la via oficial en la qual es publicaran els materials. Això ho explico perquè tothom vol col·laborar, tots tenim moltes ganes, diguem-ne, de fer les coses el millor possible, però de vegades, quan estem treballant encara amb materials provisionals o quan estem, diguem-ne, sumant idees de com fer algunes coses, pot ser que agafem versions de coses que no són les darreres. Per tant, és molt important, per atendre bé les coses, que les versions siguin les oficials, siguin les darreres, siguin les segures, i aquestes estaran sempre en el canal Salut, o bé es distribuiran específicament als diferents directors dels centres sanitaris a través dels mails oficials del Servei Català de la Salut. I aquestes són les guies i aquests són els documents als quals s'ha d'atendre. Dir també, i per acabar, que tenim un país extraordinari amb una solidaritat, amb una capacitat de solidaritat molt gran, que està fent que, diguem-ne, ens arribin múltiples opcions i múltiples ofertes de col·laboració amb aquesta crisi, en forma de materials, en forma de tecnologia, en forma de coneixement, en forma de contactes per a establir encara més canals d'aprovisionament. Això, diguem-ne, és un avantatge que tenim si com a societat som capaços de seguir fent aquest tipus d'actuació i d'aquesta manera. Molt en breu anunciarem també una pàgina web en la qual es podrà fer d'una forma més estructurada l'oferta d'aquesta solidaritat que estan tenint persones i especialment empreses d'arreu del país. Volem subministrar material complementari, volem subministrar diferents tipus d'eines, de productes. Aprofito per dir-ho, moltes gràcies a tothom. Encara no tenim capacitat de respondre a tothom perquè l'oferta és molt important, però aprofitant que estem en grans mitjans, sí dir-ho, assenyalar-ho i animar que aquesta solidaritat, aquesta col·laboració que es va produint segueixi, perquè aquesta és una, si m'ho permeteu, una guerra de la qual ens sortirem. Que hem de tenir, diguem-ne, les màximes i les millors condicions possibles per atendre totes aquelles persones més greus, però també hem de tenir la màxima de serenor, de col·laboració entre nosaltres, la màxima de confiança, no només en el sistema, no només en els nostres professionals, sinó en nosaltres mateixos, en les nostres pròpies conductes, perquè els volums són grans, perquè els neguits són grans, en som molt conscients, i és difícil demanar serenor en aquestes condicions, però ens toca fer-ho, ens toca a nosaltres també mantenir-la, aquesta serenor, prendre les millors decisions possibles, com dic sempre, al costat, diguem-ne, del criteri clínic dels nostres professionals. Agrair aquests aplaudiments que es produeixen de manera espontània cap a la nostra gent pateix perquè, òbviament, diguem-ne, està davant de la malaltia, davant de les cares que pateixen aquesta malaltia, i entre tots els hem de tirar endavant, i així segur que serà. Una darrera cosa, segur que és molest i genera inconvenients, i és dur aquesta política de confinament que estem tots experimentant, aquesta política d'aïllament, és absolutament imprescindible. És absolutament imprescindible. El sistema respon, s'adapta, creixerà, farà el millor d'ell mateix, però hem de seguir contenint molt la transmissió d'aquesta malaltia. És molt important que prenguem paciència i que en aquest sentit siguem el més rigorosos possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, a disposició per les preguntes. Bon dia. Respecte a l'app, Catalunya Ràdio pregunta quin equip de gent hi ha darrere aquesta app. Qui respondrà, el ciutadà, els professionals? L'aplicació s'ha fet possible gràcies a la col·laboració entre TIC Salut com a empresa, diguem-ne, pública promotora de la transformació digital en l'àmbit de la salut, també la Direcció de Sistemes del Servei Català de la Salut, també l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitària, l'AQUAS, i també el Servei Català de la Salut, i la col·laboració, sobretot i molt important, de moltes empreses que durant aquests dies han estat treballant amb nosaltres amb diferents projectes que cadascú d'ells hem fet evolucionar en base a unes necessitats que els hi vam transferir i que després de fer una sèrie de proves i començar a desenvolupar cadascun d'aquests projectes hem considerat necessari tirar endavant amb la que
creiem que responia millor a les necessitats que tindrem, a la necessitat i experiència de l'usuari, que sigui fàcil, que sigui intuïtiva, que sigui còmoda, i alhora a la rigorositat i encriptació de les dades, perquè és molt rellevant, són dades de salut, i per tant volem que sigui, diguem-ne, una aplicació molt estable, molt segura i connectada i integrada amb els sistemes d'informació sanitària que actualment ja tenim. Això ens permet justament, i contesto la segona pregunta, quan estem parlant de quins són els professionals sanitaris que estaran darrere donant, diguem-ne, resposta a la informació que la ciutadania ens fa arribar. Els professionals sanitaris seran diversos. Segons el nivell de gravetat, actuarem a través de diferents dispositius, especialment tant el Servei d'Emergències Mèdiques, el SEM, que s'activarà en els casos de gravetat, com els centres de primària i, per tant, els professionals de l'atenció primària que faran seguiment d'aquells pacients que consideren que, tot i no estar greus, necessiten un seguiment més continu o més personalitzat. Respecte també per l'app, el diario.es, si es farà servir aquesta app per supervisar que els contagiats respectin la quarantena. L'aplicació mòbil ha de servir perquè, efectivament, tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya fem seguiment de la situació i, per tant, podem donar la nostra informació del nostre estat de salut. Els criteris sobre aïllament són criteris epidemiològics, es defineixen en base a la situació del país i aniran evolucionant com a tal. Per tant, la informació de quina és la situació l'extraiem també dels centres, especialment dels centres hospitalaris i dels sistemes d'informació que tenim a dia d'avui ja integrats, que ens permeten identificar la gravetat, els casos que tindrem més greus, com evolucionen aquests casos greus i, per tant, es prendran decisions de gestió de l'epidèmia en base a tota la informació que puguem tenir del sistema sanitari. Respecte al que ha comentat el director del Servei Català de Salut sobre el material, pregunten quines comandes de material sanitari farà Salut i quan aniran arribant. Les comandes s'estan fent segons la corba epidemiològica i segons les necessitats que van expressant cadascun dels centres i estan arribant de manera diària. O sigui, cada dia estem incorporant materials de fàbrica i cada dia es van distribuint als centres i avui comencem, diguem, una acció de major aprovisionament. Fins ara hem anat amb un cert compte perquè no teníem assegurades les línies d'aprovisionament i ara, diguem-ne, a partir d'avui i demà es començarà a poder fer, diguem-ne, una provisió una mica més amb més capacitat d'estocatge per part dels propis centres. Hem d'anar sempre amb compte amb això, hem d'anar sempre amb molt de compte i, per tant, podem tenir sempre alguns punts de tensió, alguns punts de neguit, però és important que tothom entengui que aquesta és una crisi a nivell mundial i que han estat les fronteres tancades, que hi ha una altíssima competència per aquests recursos i que el fet de tenir, diguem-ne, un treball a l'avançada durant més d'un mes amb tot aquest conjunt de professionals està permetent que puguem ser optimistes en relació amb aquest tema. Respecte a la compra de material per la consellera, quan s'ha parlat de quines interferències s'han produït en la compra de material, la Guàrdia Civil o algun altre organisme de l'Estat han intervingut material que anava a Catalunya? Bé, a nosaltres ens consten aquestes intervencions, ens consta que empreses i centres sanitaris han rebut missatges com aturar comandes o requisar material per centralitzar-lo a Madrid. Per tant, no entenem que això pugui ser així, no entenem que això es pugui donar en uns moments en què la prioritat és que els nostres professionals i els centres sanitaris tinguin aquell material necessari per poder desenvolupar la seva tasca. No s'entén de cap altra manera, així ho he fet saber el ministre Salvador Illa i així hi estarem treballant. No pot ser ni entendrem mai que es vulgui aturar comandes o que es vulgui requisar o centralitzar allò que precisament més que mai ha de ser de gestió ràpida i descentralitzada allà on es necessita, que és en els nostres centres sanitaris i en els nostres centres assistencials també de la part social. Respecte a la sanitat privada, diverses preguntes i totes s'engloben en una. Si la privada ha de desprogramar tot allò que no sigui urgent. Doncs bé, la sanitat privada ho ha de fer, com bé ho ha explicat el director del Servei Català de la Salut, ha de fer el mateix que estem fent en el sistema de salut de Catalunya i, per tant, això ja ho vaig dir ahir, passen sota coordinació del Servei Català de la Salut com un sol sistema de cara a la ciutadania, de cara a aturar aquest virus, de cara a poder gestionar aquelles persones que ho necessiten en els centres sanitaris, els que siguin, amb la disponibilitat de tot el que tenim al país, sigui públic o privat.
Una pregunta pel director del Servei Català de la Salut. Si hi ha algun pla especial per a les residències d'avis? Hi ha un protocol que és conegut i que s'ha difós a través d'ACRA i a través de, que és una de la patronal d'aquesta residència i a través especialment del departament corresponent de TASF, amb el qual hi ha una relació diària a través de les secretaries generals d'ambdós departaments i a través de les diferents direccions generals, i efectivament és un col·lectiu, el de la gent gran, que és especialment vulnerable, i per tant, diguem-ne, hi ha un protocol específic per això, i estem mirant també de quines maneres es pot anar, no només tenint el protocol i cuidant-lo i fent-lo complir, sinó anar, diguem-ne, intensificant l'acció sobre aquestes residències de gent gran. Passaríem, si us sembla, les preguntes en castellà, si podem fer un resum una miqueta de l'app i alguna altra pregunta que hi ha al respecte. Muy bien, presentamos hoy una nueva herramienta tecnológica para fortalecer la relación entre la ciudadanía y el sistema de salud de Cataluña. Importante poder poner en marcha a través del móvil una aplicación con preguntas básicas que los ciudadanos y ciudadanas nos darán la información. Desde la sintomatología que tienen, su estado previo de salud, su edad, su sexo, información que nos va a servir, primero, para poder dar respuesta a estos ciudadanos según lo que necesitan y según sus síntomas y según nuestro sistema, para poder atenderles de la mejor manera con esta herramienta tecnológica. Y segundo, para poder hacer seguimiento de su estado de salud, una información que pediremos que nos den de forma diaria, si puede ser una vez al día o si requerimos más, para poder hacer la mejor gestión de su estado de salud y acompañamiento desde el sistema de salud de Cataluña. Y nos dará también esta herramienta otra información muy importante a nivel poblacional para tener la información sobre la evolución, el comportamiento de este virus, de esta epidemia en nuestra población, para poder tomar las mejores decisiones en los próximos días y semanas para combatir este virus que es el coronavirus. Lo queremos parar, y la información que nos pueda dar esta app nos será de mucha ayuda. Muchas gracias. Y también en castellano para Adrià Comella, ¿cuál es la situación del sistema sanitario en estos momentos en Cataluña? Bien, pues muy resumidamente, tres o cuatro informaciones. Primero, se está cumpliendo las instrucciones que se dieron el viernes pasado, en el sentido de dedicar toda la capacidad del sistema exclusivamente a aquello que no es demorable. Esto está permitiendo que los centros puedan, digamos, estar más preparados para recibir los casos de coronavirus. Los centros sanitarios son muy conscientes del manejo de las situaciones de este estilo que estamos viviendo, por tanto están, digamos, no solo incorporando nuevos pacientes para cuestiones no graves, sino que están también intensificando las salidas de aquellos pacientes que pueden ser atendidos o en sociosanitarios o en su propio domicilio a través de la atención domiciliaria.